Hola famílies, benvingudes al nou vídeo. Aquest vídeo tractaré una mica sobre el concepte del tempo, ¿vale? I el tempo molt orientat també com a aspecte de, diguem-ne, de respecte. És a dir, molt sovint parlem de respecte com un concepte que s'ha d'aplicar a la relació del gos i que s'entén més, diguem-ne, com a una manera de fer i de tractar el gos que no impliqui cap tipus de maltractament i que impliqui una forma, diguem-ne, respectuosa de tracte cap al gos. ¿Vale? Però és que molt sovint, diguem-ne que el respecte engloba moltíssimes coses més, no només diguem-ne, aquesta part que és indubtablement imprescindible, però que a vegades ens oblidem d'altres conceptes que impliquen i que estan interioritzats dintre del respecte, i un d'ells és el tempo. ¿Vale? Bueno, malauradament, els humans portem un ritme de vida força intens i força estressant, que implica una vida plena d'activitats i de coses, i que els gossos estan immersos en tota aquesta activitat humana i activitat familiar, i que si no parem atenció a molts d'aquests aspectes, sense voler, però els estem portant a viure una situació de molt d'estrès, i no perquè els fiquem directament, sinó perquè el seu entorn, el seu ambient és ple d'estrès, no? I de dinàmiques familiars humanes que molt sovint comporten una sèrie d'altibaixos i de dinàmiques d'entrar a casa, sortir superràpid perquè has d'anar a un lloc, has d'anar a estudiar, has d'anar a la feina, has d'anar a recollir els nens, i aquestes dinàmiques, vulguem o no, van sumant en el dia a dia. ¿Vale? Però és que a més hi ha un concepte molt important que és el tempo. ¿Vale? I el tempo no entès com una qüestió de temps, que també, però això és una altra part, ho veurem en un altre vídeo, sinó el tempo com una diguem-ne, una forma de respectar aquelles necessitats que té el gos i que requereixen d'una evolució que també podríem dir que està implicada al temps, però el temps és un altre concepte, que parlarem més endavant, però que molt sovint busquem accelerar, i que aquesta acceleració que ve donada per una necessitat més nostra que no del gos, accelera uns tempos que, si ja de per si són accelerats en la convivència amb humans, si a sobre els accelerem encara més, portem el gos, o normalment portem els gossos a una situació força complicada, i que molt sovint hi ha gossos que potser tenen més recursos i diguem-ne, personals, i poden elaborar i ho poden portar millor, però hi ha gossos que no. Val? Per tant, per exemple, perquè s'entengui, no? Un cadell que necessita els seus tempos i que ve donat per una sèrie d'etapes vitals que el gos ha d'anar, diguem-ne, vivint, experimentant, desenvolupant i elaborant. Si això no es dona i busquem accelerar els tempos perquè, per exemple, un cadell que arriba a casa i mossega les taules, les potes de les taules, les potes de les cadires, mossega els coixins, etc. Molt sovint, primer, que no s'entén què està passant, això per una banda, no s'entén quina és la dificultat que té el gos i les necessitats que té el gos, que degut a aquestes necessitats no cobertes sorgeixen les dificultats i les problemàtiques. Llavors, si no tenim
la suficient, diguem-ne, suficient coneixement i la suficient perspectiva com per dir, bueno, això és, primer de tot, una qüestió de paciència, que és un altre concepte superimportant, que veurem més endavant. El que molt sovint passa és que busquem solucions que comporten una acceleració en els tempos vitals dels gossos. Vale? Això molt sovint ve donat, diguem-ne, no anant a l'arrel de la problemàtica, de les necessitats que tingui el gos, sinó que molt sovint està immers una sèrie de pautes o exercicis, com el volem dir, que impliquen una mica, diguem-ne, per dir-ho d'alguna manera, taponar la ferida, però realment la ferida no està cicatritzant, no està fent la seva evolució natural, perquè després estigui ben cicatritzada i la pell i la carn i tot això doncs tingui la seva evolució que ha de tenir, no? Llavors, amb aquest símil, el que vull dir és que molt sovint tapem unes ferides d'una manera que no afavoreix la seva cicatrització i la seva evolució, per tant, i amb els gossos passa igual, no? Una mica, és a dir, busquem accelerar processos que requereixen un cert temps i més, per exemple, en el tema de les emocions, quan un cadell té por al seu entorn, al carrer, buscar accelerar certes evolucions de certes maneres que impliquen portar el gos a una situació que no comprendrà res, sinó que el que farà és reprimir i evitar segons quines coses, però no perquè ho hagi comprès i hagi arribat a les conclusions de que, ostres, doncs un cotxe no tindrà mai el concepte abstracte de cotxe que tenim nosaltres, però tampoc li cal. És a dir, el que li cal és entendre que és una cosa, un element que passa pel carrer i que passarà al llarg de la seva vida moltíssims cotxes, que de tant en tant anirà pujant a un que serà, diguem-ne, el seu de la família, i que el portarà i el traslladarà a un lloc que molt probablement li agradi i a vegades d'altres que no li agrada tant. Vale? Però podrà comprendre què és, diguem-ne, com a objecte i això li permetrà, diguem-ne, aquesta inseguretat que poder tenir en un inici, transformar-la mica en mica en seguretat i en coneixement. Val? Si això no li donem el seu procés necessari, i cada gos té el seu, per tant, cada gos té el seu tempo, accelerarem processos que després a la llarga ens poden dificultar, diguem-ne, aquella situació que el gos d'un inici, si l'haguéssim respectat els seus tempos i l'haguessin sapigut acompanyar, diguem-ne, plens de paciència i saber esperar que tot vagi, diguem-ne, els seus engranatges vagin mica en mica agafant forma i tot vagi evolucionant, doncs això, per un cantó, farà que, movimento, la por als cotxes no acabi d'elaborar-se bé, i per un altre cantó poden sorgir altres qüestions com a conseqüència de no haver respectat els tempos d'una manera adient a l'individu. Vale? Llavors, cada individu és un món, tal qual, i jo m'atreviria a dir que més que un món, un univers, i llavors, si no tenim en compte això i accelerem processos que no toquen, primer de tot que no li estarem fent cap favor, no podrà tenir una evolució psicològica i madurativa lo suficientment elaborada com perquè pugui, diguem-ne, després tenir una ment equilibrada i que pugui tenir una vida, doncs, feliç, que és realment del que es tracta, i per tant, doncs, d'un benestar psicològic, emocional i físic. I tot això hi ha una gran part que passa per aquí, perquè no sabem
respectar els tempos. I portem la nostra vida accelerada a la vida amb els gossos. No? I això és un element fonamental que hem de parar, de dir, ei, stop, parem una mica i veiem una mica en perspectiva què estem fent amb el nostre gos. No? I que a vegades cal parar i bueno, parem i no accelerem. És a dir, si hem d'anar més lents, sovint és millor. Vale? La lentitud en els gossos ajuda moltíssim. I bueno, això, que a vegades inconscientment o inclús per les angoixes i les frustracions que tenim les persones, quan convivim amb un gos que té unes certes dificultats, busquem accelerar els tempos. I quan això passa, doncs sovint hi ha conseqüències que després costa més de remeiar, quan si s'hagués fet d'una manera preventiva i d'una manera no reactiva, sinó preventiva i respectant algo tan senzill com, bueno, doncs ara toca això, durant un temps anirem veient una mica què passa i l'anirem acompanyant en el que necessiti, no? Que d'això es tracta. Doncs a vegades els humans som experts en viure en situacions d'acceleració, els propis canvis socials a vegades passa això, que no estem preparats per segons quines coses i les introduïm igual. En les societats humanes, doncs, amb els gossos passa una mica igual. No? I, bueno, doncs això, els tempos són un aspecte molt important en la relació amb els gossos, en la vida amb els gossos i en l'evolució vital dels gossos. Per tant, és una idea que volia una mica explicar i bueno, si us ha semblat interessant i que pot ser útil, doncs us agrairia que ho poguéssiu compartir i que doneu a m'agrada i que ho pugueu compartir amb amics, familiars, etc. Així que moltes gràcies i